primer lloc, vull agrair a la Societat Catalana d'Endoscòpia Digestiva Medicoquirúrgica el fet de que m'hagi donat el privilegi de moderar aquesta sessió. Com sabeu, és el curs que es fa, la quarta edició, que és la primera va ser patologia colorectal i aquesta també ha tornat a la patologia colorectal i és l'últim curs teòric, no? I com ha dit l'Hugo, aviat, el dimarts es fa, no? El dimarts es fa el curs pràctic, però ja us donarà, sí, quan acabem la sessió, us donarà més informació. Avui tinc el plaer de moderar a tres grans experts de el que és la malaltia inflamatòria intestinal i, a més, de tres diferents hospitals d'aquí de Catalunya, de Barcelona, amb el qual podrem tocar diversos aspectes de què és la malaltia de Crohn. No? El que farem és primer fer les tres xerrades i després fer les preguntes. I jo el que voldria animar és a tots vosaltres a fer preguntes. Si voleu, podeu enviar les preguntes en el chat i jo les puc intentar ordenar i donar, però òbviament això és un curs i tots som metges i tots busquem el mateix, que és treure el màxim profit de l'expertesa de tots els que ens presenten les seves xerrades, i amb el qual intentarem donar entrada a tothom. I si veiem que es pot fer amb el vídeo directe, doncs això, hi ha gent que prefereix fer-ho per escrit, o sigui que com ho sentiu més còmode. Llavors, primer farem les tres xerrades i després farem la sèrie de preguntes. I la primera xerrada ve a càrrec de la doctora Míriam Mañosa, que a última hora ha tingut que venir, i li agraïm molt això de la capacitat d'estar a última hora i de preparar tot el tema, perquè a més es parlarà d'algú tan complicat com és el tractament mèdic de la recidiva de la malaltia de Crohn. La doctora Míriam Mañosa de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Can Ruti i li agraeixo moltíssim el fet d'aquest esforç. Així que, Míriam, quan vulguis, aquí ho tens. El que agrairia a la gent és que, sisplau, silencieu els micròfons als que no esteu parlant. Vale. Molt bé, bona tarda a tothom. Míriam, el micròfon s'ha tancat. Míriam, el micròfon s'ha tancat. Estàs en mute. A baix. Fica, on fica el micròfon, treu-ho de silenciar. Ja està, perdó, no sé què he tocat. Perfecte. Ja està. Perfecte. Bueno, com estava dient, que no m'heu sentit, moltes gràcies per convidar-me. Sí que és veritat que ha sigut una mica precipitat, però espero que us agradi el que us he preparat. I, bueno, és un plaer poder compartir el que és la visió més mèdica del tractament de la recurrència i comparar amb el maneig endoscòpic i quirúrgic, sobretot amb la finalitat de millorar l'atenció i el maneig dels nostres pacients. Bueno, tots els avenços en el tractament mèdic, a dia d'avui, continuem operant en un percentatge força elevat als nostres pacients, un 25% als 5 anys de l'evolució, inclús un 19% és en el moment del diagnòstic. Definim recurrència postquirúrgica com l'aparició de lesions específiques de malaltia de Crohn després d'una resecció intestinal en un segment que prèviament no estava afectat. I, de fet, aquesta recurrència es defineix o es caracteritza perquè les lesions o els canvis histològics apareixen ja els primers dies d'haver restablert el trànsit. Aquestes lesions es localitzen en el neoilium terminal, o sigui, sobretot proximal a l'anastomosi, i acostumen a mantenir el mateix patró de la malaltia, el previ a la cirurgia. A més, la recurrència es defineix o es divideix en tres tipus. El que coneixem com recurrència postquirúrgica endoscòpica, que és la més utilitzada
i que en un principi tenim un índex que explicaré més endavant per classificar-la. I una variant d'aquesta seria la recurrència postquirúrgica radiològica o morfològica, que utilitzem la radiologia quan no podem accedir a l'anastomosi per l'endoscòpia. La recurrència clínica seria la que definim com l'aparició de símptomes, que normalment ens obliga a intensificar o bé canviar el tractament de la malaltia, i la recurrència quirúrgica, que és la necessitat d'una nova resecció, que és la que intentem evitar de totes maneres, bé amb la prevenció o amb el tractament de la recurrència endoscòpica. Ja, com he dit, els dies d'haver establert el trànsit apareix inflamació microscòpica. Si aquesta inflamació va més, apareixen les lesions endoscòpiques, que és el que es coneix com recurrència endoscòpica. Si aquestes lesions empitjoren, el pacient ja presenta símptomes i quan aquests símptomes no es poden revertir les lesions amb el tractament i apareixen complicacions, moltes vegades un percentatge elevat dels pacients necessiten una segona cirurgia. Dels estudis naturals sobre l'evolució, la història natural dels estudis sobre la història natural dels pacients sense tractament després d'una cirurgia, sabem que el 80% dels pacients presenten recurrència endoscòpica a l'any de la cirurgia, mentre que un 20% presenten recurrència clínica i el percentatge de recurrència quirúrgica és menor, però als 6-7 anys de la cirurgia arriba al 20%. Per tant, és un aspecte molt important i intentar prevenir aquesta nova cirurgia. D'aquests mateixos estudis dels anys 90, tots aquests estudis estaven liderats pel grup belga, es va definir aquest índex, que és l'índex de Rogers, que classifica les lesions endoscòpiques en el grau 0 quan no hi ha lesions, en el grau 1 quan hi ha menys de 5 aftes, en el grau 2 quan hi ha més de 5 aftes amb mucosa sana, o el 2A seria les úlceres confinades a l'anastomosi, I3, quan hi ha una ileitis aftosa difusa amb mucosa interlesional sana, i l'I4 és quan hi ha aquesta inflamació difusa i ja produeix una estenosi inflamatòria, úlceres grans, nòduls. De fet, en aquesta gràfica s'observa la correlació de les lesions endoscòpiques amb la probabilitat de recidiva clínica i, per tant, veieu com aquells pacients que presenten un Rutgers de 0 o de 1 es mantenen asimptomàtics durant el seguiment i, en canvi, els pacients que presenten un Rutgers de 3 o 4 desenvolupen clarament recurrència clínica. En aquesta diapositiva veieu quin és la recurrència. Ja veiem que és un fenomen gairebé constant i, com veieu en aquesta gràfica de l'esquerra amb diagrames liles, el percentatge de pacients que presenten recurrència endoscòpica està entre el 60 i el 80%. Aquestes dades provenen dels estudis sobre la història natural de pacients que no estaven tractats o bé de les branques placebo dels estudis que s'havien fet inicialment per prevenir la recurrència. I ja veieu que el percentatge és molt elevat. Aquest percentatge, no obstant, disminueix el 40%, com veieu a la gràfica de la dreta amb barres blaves, amb els pacients tractats amb tiopurines i metronidazol els 3 primers mesos. I aquí també veieu els percentatges de recurrència endoscòpica extrets d'estudis de pràctica clínica amb infliximab i adalimumab, que està al voltant del 30-40%. En aquesta altra diapositiva us mostro aquestes dades. Està enviat a l'estudi, però encara no està publicat. Són dades del registre Eneida i hem avaluat aquells pacients que sap prevenció, amb vedolizumab i ustekinumab per evitar la recurrència endoscòpica. I com veieu, els percentatges de recurrència endoscòpica són similars a les observades amb infliximab i amb adalimumab, que són aquestes barres grises i verdes. Sí que es va veure un percentatge de recurrència endoscòpica avançada. No obstant, aquest estudi no es va fer per comparar, simplement per descriure els percentatges de recurrència endoscòpica, i probablement aquests pacients en prevenció amb vedolizumab i ustekinumab són pacients especialment de risc, perquè probablement eren pacients amb més reseccions prèvies i que prèviament havien fracassat en TTNF. Amb tot això que he dit, actualment les guies GTECO el que recomanen és
en tots els pacients, sobretot insistir en evitar el tabac i tractar amb metronidazol els 3 primers mesos, i únicament aquells pacients que no tenen reseccions prèvies o que la cirurgia ha estat indicada per una estenosi molt curta fibròtica, ens podríem estalviar el tractament preventiu. Per la resta de pacients, evidentment, també evitar el tabac, el metronidazol els 3 primers mesos, i el que es recomana és prevenir amb azatioprina i, si aquesta no es tolera o està contraindicada, anti-TNF, i a tots els pacients fer una colonoscòpia als 6 mesos. De fet, últimament hi ha una corrent a Europa que prefereix no prevenir amb res, o sigui, no fer res, i tractar en base a aquesta colonoscòpia dels 6 mesos. I el que faríem en aquest cas és clarament tractar la recurrència endoscòpica. Aquesta estratègia, aquesta corrent europea, que aquí no es du tant, però sí altres països d'Europa, ve donada, sobretot s'ha implementat des de la publicació d'aquest estudi, que és l'estudi POCER, que diríem que és un dels estudis, dels grans estudis molt ben dissenyats per a la prevenció, que avalua diferents estratègies. Aquí us mostro el disseny de l'estudi. Es van incloure 174 pacients amb malaltia de Crohn ileocòlica i amb anastomosi. A tots se'ls donava metronidazol els 3 primers mesos. Llavors, els pacients es classificaven de baix risc o d'alt risc segons si eren fumadors actius o tenien malaltia penetrant o bé resecció prèvia. Els pacients del grup baix, de baix risc, no se'ls donava tractament, i els pacients del risc se'ls donava azatioprina i, si no toleraven les tiopurines, adalimumab. Aquests pacients, independentment de que fossin del grup de baix risc o d'alt risc, se'ls aleatoritzava a fer una endoscòpia als 6 mesos, que era el que es considerava maneig actiu, o a no fer endoscòpia, i que era el que es considerava maneig estàndard. En els pacients que se'ls feia aquesta colonoscòpia als 6 mesos, el que es feia era intensificar el tractament. En el cas dels pacients que no se'ls havia donat res o metronidazol els 3 primers mesos, s'escalaven a tiopurines. Els que anaven amb tiopurines s'escalaven a anti-TNF amb adalimumab, i els que anaven amb adalimumab cada 15 dies s'escalaven a adalimumab setmanal. I a tots se'ls feia una colonoscòpia als 18 mesos. Aquí podeu veure els resultats d'aquesta endoscòpia als 18 mesos, i com veieu, s'observaren diferències estadísticament significatives en el percentatge de recurrència endoscòpica, que va ser molt menor en el grup actiu, en el grup que se'ls feia l'endoscòpia als 6 mesos i s'intensificava el tractament. I també es va veure un percentatge més elevat de pacients que no tenien lesions a la mucosa en els pacients amb maneig actiu. No obstant, sí que no es van observar diferències estadísticament significatives en el percentatge de recurrència endoscòpica greu, severa, que és la que es defineix amb un Rutgers de 3 o de 4. Aquest altre estudi també es va dissenyar amb la finalitat de comparar la prevenció sistemàtica amb el tractament de la recurrència endoscòpica. És un estudi prospectiu que compara de manera sistemàtica azatioprina en un grup de pacients de dues setmanes després de la cirurgia versus iniciar azatioprina en el cas que es constatés recurrència endoscòpica a la colonoscòpia de la setmana 26 o 52. Únicament es van incloure 63 pacients i no van observar-se diferències estadísticament significatives en el percentatge de recurrència endoscòpica al final de l'estudi. Un dels problemes és que s'havia planificat incloure 200 pacients, 100 per branca, i degut al reclutament tan lent que varen tenir, van finalitzar a l'estudi abans. No sabem si, en el cas de que s'haguessin inclòs aquests 200 pacients, potser sí que haguessin trobat diferències significatives. Per tant, amb tot això que he dit i en base a les recomanacions que ens fan les guies, en aquells pacients de risc molt baix podríem deixar sense medicació, en els pacients amb risc elevat azatioprina o anti-TNF, a tots fer una colonoscòpia als 6-12 mesos, i en els pacients que presentessin recurrència endoscòpica en aquesta colonoscòpia, intensificar el tractament. En aquells que no duien tractament, o bé tiopurines o anti-TNF, en els que duien tiopurines, anti-TNF, i en els que duien anti-TNF, intensificar o bé canviar el mecanisme d'acció. Però no tenim dades del que passa quan tractem. O sigui,
dades de recurrència endoscòpica hi ha, de fet, hi ha poquíssimes. Un dels estudis, dels pocs estudis que hi ha, és aquest, que és un estudi que es va dissenyar específicament per avaluar el tractament de la recurrència en pacients que estaven asimptomàtics, o sigui, remarcar que estaven en remissió clínica i que presentaven recurrència endoscòpica moderada severa. Llavors, aquests es van aleatoritzar a rebre azatioprina o bé salicilats a dosis altes. I es van seguir durant un any i es va fer una colonoscòpia després d'aquest any. En aquesta colonoscòpia final, bueno, durant aquest any de seguiment, veiem que cap dels pacients que se'ls havia afegit azatioprina havien desenvolupat recurrència clínica, enfront un 11% dels pacients tractats amb salicilats. I el que veiem és que un 60% dels pacients tractats amb azatioprina varen disminuir més d'un punt l'índex de Rutgers, front un 30% dels pacients tractats amb mesalazina. Per tant, per tractar la recurrència endoscòpica, la millor opció serien les tiopurines en aquest cas. Un altre estudi prospectiu és aquest que es va publicar el 2009. Eren pacients tractats amb Crohn, amb resecció i anastomosi ileocòlica, que estaven en remissió clínica definida amb un CDI per sota de 150, que després de la cirurgia se'ls havia donat mesalazina com a prevenció i que se'ls feia una colonoscòpia 6 mesos després de la cirurgia. Llavors es van incloure aquells pacients amb un Rutgers de 2, de 3 i de 4. Es van incloure únicament 26 pacients, a 10 se'ls va donar salicilats, a 8 azatioprina i a 8 infliximab. Com veieu, en relació a la recurrència clínica, un 70% dels pacients tractats amb mesalazina varen desenvolupar recurrència clínica, front un 38% dels pacients amb tiopurines i un 0 i cap dels pacients amb infliximab. I en relació a les millores de millora de les lesions endoscòpiques, el 75% dels pacients amb infliximab varen millorar les lesions endoscòpiques, front un 40% dels pacients tractats amb azatioprina. En relació a la curació mucosa, gairebé 40% dels pacients tractats amb infliximab obteniren curació mucosa, front un 13% dels pacients amb azatioprina. Però, bueno, com veieu, els pacients inclosos varen ser molt, molt baixos. En el nostre grup vàrem avaluar també el tractar la recurrència endoscòpica i aquest és un estudi que vam publicar fa anys i de tots els nostres pacients tractats amb tiopurines vam identificar o escollir aquells pacients que tenien un Rutgers de 2B, que són els que tenen més de 5 aftes a l'ilion i els que tenien una ileitis aftosa, que són els que tenen un Rutgers de 3. Aleshores, es van incloure 60 pacients. Aquests també estaven en remissió clínica, no tenien recurrència clínica. I a criteri del metge es va o canviar, no es va fer cap canvi en el tractament o es va afegir mesalazina. Com veieu en aquesta gràfica, després d'un seguiment de 23 mesos, no es varen observar diferències en el percentatge de pacients que havien millorat en el grup tractat amb salicilats versus el grup que no havien fet res. De fet, tant en un grup com un altre, al voltant del 50% dels pacients van millorar i un 30% van empitjorar. Per tant, podem concloure que afegir salicilats en pacients que ja van amb azatioprina no és una bona estratègia, donat que va ser el mateix que no fer res, i que aquests pacients que tenen un Rutgers de 2-3, el que hauríem de fer és una monitorització estreta per veure què passa. De l'estudi POCER, en relació al tractament de la recurrència, també podem extreure algunes dades. Aquí veiem el percentatge de remissió endoscòpica als 12 mesos després d'haver intensificat el tractament per un Rutgers per sobre de 1, és a dir, de 2, 3 o 4. Dels pacients que estaven amb metronidazol i se'ls va afegir azatioprina, el 25% van presentar remissió endoscòpica. Dels que anaven amb azatioprina i es van intensificar adalimumab un 40% i dels que anaven amb adalimumab cada 14 dies es van intensificar a cada setmana, el 50% van presentar remissió endoscòpica als 12 mesos. Aquí mostro dades de pràctica clínica, que és un estudi GTECO, que es van incloure 179 pacients que es tractaven per la recurrència endoscòpica amb anti-TNFs.
54% es van tractar amb adalimumab i un 46% amb infliximab. A la colonoscòpia que mostrava els signes de recurrència i per la que es tractava i s'afegia el tractament es va fer després d'una mitjana de 41 mesos després de la cirurgia. Com veieu a la gràfica, no es van observar diferències en la remissió clínica, però sí que vam veure que un percentatge més elevat dels pacients tractats amb infliximab van presentar millora endoscòpica i també un percentatge més elevat dels pacients tractats amb infliximab varen presentar remissió endoscòpica. No es van veure diferències en relació al desenvolupar recurrència clínica. Els factors que es van associar a remissió endoscòpica va ser el tractament amb infliximab, el tractament combinat amb tiopurines i que tinguessin recurrència clínica a l'inici del tractament. Com ens van sobtar molt aquestes dades, es va fer un anàlisi secundari. Es va fer una escala de propensió dirigida a establir l'associació entre el tractament amb infliximab amb aquests objectius endoscòpics de manera no esbiaixada. I en aquesta escala de propensió, l'infliximab per tractar la recurrència endoscòpica es va associar significativament a una millora endoscòpica i a una remissió endoscòpica. Pel que podríem dir que per tractar la recurrència, tot i que són estudis és un estudi retrospectiu, però amb un elevat número de pacients, probablement és molt millor l'infliximab que no pas a la adalimumab. En quant, aquí us mostro aquest estudi, que és un estudi retrospectiu de Bordeus i de Luben, en el que van incloure pacients operats entre el 2000 i el 2013, i que es van incloure 365 pacients. Se'ls feia una colonoscòpia als 6 mesos i després es va fer un seguiment postoperatori, que és el que passava després d'aquesta colonoscòpia als 6 mesos segons les troballes endoscòpiques. De fet, la finalitat era saber què passava quan tractem la recurrència endoscòpica. D'acord? Aleshores, el 20%, el que sí que crida l'atenció és que únicament el 20% d'aquests 179 pacients anava tractat per prevenir la recurrència. La majoria, el 75% amb tiopurines i un 25% amb infliximab, però únicament aquest 20% representa 74 pacients dels 365. En aquesta imatge veiem que gairebé el 50% presentaven un Rutgers de 2, 25% de 2A i 23% 2B, que el 22% presentaven recurrència endoscòpica avançada i que el 30% presentaven el que considerem que no és recurrència endoscòpica, com és el Rutgers de 0 i el Rutgers de 1. Aquí es van classificar els pacients que presentaven un Rutgers de 2 i es van enfrontar els que presentaven un Rutgers de 3-4 i el que es va veure és la probabilitat de desenvolupar, de mantenir-se lliure de recurrència clínica. I el que veiem és que en els pacients amb un Rutgers de 2, posessis anti-TNF, posessis immunosupressor o no fessis res, no hi havia diferències en la probabilitat de desenvolupar recurrència clínica i, en canvi, en aquests pacients amb un Rutgers de 3 o de 4, sí que es va veure que la probabilitat de desenvolupar recurrència clínica era més elevada en els que no s'havia fet res respecte als pacients que se'ls havia afegit immunosupressors i els pacients que presentaven que se'ls havia afegit immunosupressors, el percentatge de recurrència clínica també era més elevat que els que s'havia afegit anti-TNF. Pel que podem concloure que la conclusió que fan els autors és que els pacients amb un Rutgers de 2 probablement s'han de seguir però no es beneficien d'intensificar el tractament. I per últim, una cosa que també queda poc avaluada és què passa amb aquells pacients que en aquesta endoscòpia als 6-12 mesos no presenten recurrències. Seria quina és l'evolució natural dels pacients que no desenvolupen recurrència endoscòpica, perquè el que ens diuen els estudis és que la recurrència endoscòpica, sobretot la greu, es desenvolupa els primers 12 mesos. Després, la corba va sent molt més aplanada. Aquí tenim una selecció de pacients que són aquells que en la primera endoscòpia no tenen recurrència i després els vam seguir posteriorment per veure quina era la probabilitat d'iniciar biològics de recurrència clínica o inclús de recurrència quirúrgica i que veiem que és molt baixa, no obstant, amb el temps, al cap de
5-10 anys, pues, un percentatge sí que desenvolupen o que necessiten iniciar biològics. Per tant, aquests pacients no ens hem d'oblidar d'ells i els hauríem de monitoritzar avui en dia amb calprotectina, que és una manera poc invasiva de fer un cribatge inicial per intentar detectar lesions a nivell de l'anastomosi i, en el cas de que la calprotectina estigui aixecada, fer la colonoscòpia per veure si tenen recurrència endoscòpica o no. I així, com a conclusions de la xerrada, el que us diria és que, en un principi, el tractament de la... sabíem moltes coses de prevenció, però pel que fa al tractament de la recurrència endoscòpica no ha estat avaluada adequadament, que ara sí que hi ha la tendència aquesta de tractar segons la colonoscòpia dels 6 mesos, però que això no seria prevenir com a tal, que els anti-TNF serien la millor opció per tractar la recurrència endoscòpica establerta, quan la definim com un Rutgers de 3 i 4, i en el cas que els pacients estiguin ja en tractament amb anti-TNF, doncs s'hauria d'intensificar el tractament, o bé, si ja estan intensificats, canviar de mecanisme d'acció. I aquest subgrup de pacients que presenten recurrència endoscòpica I2, doncs no sembla beneficiar-se d'intensificar tractament, però sí que els hauríem de monitoritzar de manera estreta. I amb això acabo la xerrada. Moltes gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Míriam. Segur que després tindrem moltes preguntes i animo a la gent que està escoltant a que així ho faci. Mentrestant, el que farem és seguir amb les xerrades. Ja tenim el doctor Xavier Andújar, el de l'Hospital Mutu de Terrassa, al que també li agraeixo molt l'esforç de preparar i d'estar aquí, no? I ens parlarà del tractament endoscòpic de l'estenosi intestinal per malaltia de Crohn. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies a la societat per convidar-me. Que, bueno, a mi em fa especialment il·lusió perquè vaig formar part de la Junta, no?, també fa uns anys, i vaig participar d'una altra manera en el curs i és un, bueno, és un orgull, no?, i em fa molta il·lusió d'estar aquí avui. Bueno, com us ha comentat la Míriam, no?, com ens ha comentat a la xerrada prèvia, doncs sabem que l'estenosi, no?, és una complicació freqüent en els pacients amb malaltia de Crohn i que molts d'ells acabaran amb cirurgia. I sabem també que la cirurgia moltes vegades no és la solució definitiva per a aquests pacients, perquè en un percentatge, doncs, important hi haurà una recurrència, no?, no només endoscòpica, sinó de símptomes obstructius passats uns anys, i en un percentatge important acabaran amb cirurgia de nou. Altres tècniques quirúrgiques que en principi són menys agressives, no?, i que intenten preservar el tub digestiu, doncs també sabem, no?, que el percentatge de recurrència en el lloc de l'estenosi, doncs, pot arribar a ser del 25% i que tampoc estan exemptes de complicacions. A més, bueno, com sabeu, no?, l'estenosi de la malaltia de Crohn no és una estenosi i ja està, sinó que és una malaltia moltes vegades complicada. No ens podem trobar en molts escenaris, pístoles, abscessos, etcètera, no?, que d'alguna manera també dificulten, no?, l'abordatge d'aquests pacients. I pràcticament en la majoria dels casos, tot i que no sempre és així, conviu, no?, o un component fibròtic i un component inflamatori dins d'una mateixa estenosi, i això també fa que l'abordatge terapèutic, doncs hagi de ser una mica diferent. Com a tractaments endoscòpics, doncs, tenim diverses possibilitats. El tradicional i el que més coneixem és la dilatació endoscòpica amb baló, però, doncs, hem anat, no?, incorporant altres eines terapèutiques com són la injecció de substàncies, les pròtesis i, més recentment, l'estirpectomia endoscòpica. I ja us adelanto, no?, que la dilatació endoscòpica en valor era i segueix sent el tractament d'elecció per les estenosis de la malaltia de Crohn. Però, bueno, això ho anirem desgranant al llarg de la xerrada. Abans d'entrar en matèria, no?, dels diferents tractaments endoscòpics, doncs m'agradaria intentar deixar clar, doncs, una sèrie de conceptes, com per exemple si podem o no podem tractar una estenosi de qualsevol longitud, si és el mateix una estenosi de l'anastomosi i una estenosi de novo en quant al tractament endoscòpic i si s'han d'abordar de la mateixa manera, si cal tractar l'activitat abans del tractament endoscòpic, si això ens pot aportar un avantatge, no?, i fer que el tractament endoscòpic sigui més efectiu, i en el cas de que el pacient tingui símptomes obstructius per l'estenosi, si el fet d'indicar un tractament endoscòpic de forma precoç
doncs això també pot ser beneficiós o no per al pacient. En quant a la longitud, doncs heu de saber que és el factor més important que determinarà l'èxit del tractament endoscòpic. Això sobretot s'avisa en dilatació, no? En el qual sabem que a menor longitud de l'estenosis, major serà el percentatge d'èxit del tractament. I això, per exemple, queda clar en aquest últim metanàlisis que es va publicar el 2017, en el qual veien que cada increment en un centímetre en la longitud de l'estenosis, les probabilitats de que el pacient s'acabés operant augmentaven en un 8%. En la pròtesi ja veurem més endavant que, de fet, és una relació una mica inversa, no? Que major longitud de l'estenosis, òbviament fins a un límit, doncs el percentatge d'èxit de la pròtesi sembla que d'alguna manera millora, tot i que mai és tan efectiu com el de la dilatació. En quant a si hi ha diferències o no entre estenosis d'anastomosis i estenosis de novo. Tradicionalment, s'havia dit, no, que el tractament endoscòpic s'havia de limitar pràcticament exclusivament a l'estenosis de l'anastomosis i, de fet, les guies de l'ECO desaconsellaven fer tractament endoscòpic de l'estenosis de novo i es deia que s'havien d'operar. Això també ha sigut una mica controvertit i a poc a poc s'ha anat veient que realment tampoc és així. I, de fet, no hi ha diferències reals entre estenosis de l'anastomosis o estenosis de novo, sinó que realment, una altra vegada, el factor més important és la longitud. La majoria d'estenosis de l'anastomosis són estenosis molt curtes i aquí el tractament endoscòpic serà molt efectiu. I, en canvi, les estenosis de novo acostumen a ser més llargues i, sobretot, en el cas de la dilatació, que és el tractament més avaluat, doncs el percentatge d'èxit disminueix. Llavors, això ha de quedar clar que realment no és que haguem de fer només tractament endoscòpic a les estenosis de l'anastomosis, sinó que el que s'ha d'avaluar realment és la longitud. I, de fet, el percentatge d'èxit de la dilatació, per exemple, en estenosis de novo, arriba a ser fins al 70%, que no està malament. En quant a si hem de tractar o no mèdicament l'activitat abans del tractament endoscòpic, doncs aquí no estic parlant de recurrència postquirúrgica com ha parlat la Míriam, sinó en el cas de que el pacient ja tingui una estenosis, si el fet de, no, d'intensificar el tractament per tractar l'activitat, doncs això pot afavorir o no doncs l'eficàcia del tractament endoscòpic. I també tenim poca evidència. Hem de saber, no, el que hem comentat al principi, que sempre conviuen fibrosis i inflamació en les estenosis per malaltia de Crohn i sembla que la presència d'activitat a l'estenosis podria augmentar el risc de complicacions. Això s'ha vist en dos estudis, que hi ha un augment de taxa de perforació quan hi ha activitat. I també s'ha vist en algun estudi que el fet d'intensificar el tractament i, bàsicament, incorporar tractament amb biològic, doncs augmenta la tassa d'èxit de la dilatació endoscòpica en valor i per tant, disminueix la probabilitat de que fracassi, que tinguem que repetir el tractament endoscòpic o que el pacient acabi amb cirurgia. En quant als símptomes obstructius, doncs ja s'havia vist, no, en estudis observacionals que el fet d'incorporar tractament amb immunosupressor o amb biològics podia fer que el pas, no, d'una malaltia més inflamatòria a una estenosant doncs no passés tant, però s'ha vist recentment també, no, que l'inici precoç del tractament amb anti-TNFs, quan apareixen els símptomes obstructius i per tant tenim una estenosis, doncs el fet d'incorporar-los de forma precoç augmenta l'eficàcia del tractament biològic. I en estudis més fets en endoscòpia, doncs també el que veiem és que quan menys símptomes obstructius tingui el pacient, major serà l'eficàcia del tractament endoscòpic, sobretot de la dilatació. I això també és important, doncs, que una vegada el pacient comença, no, a tenir simptomatologia obstructiva, doncs l'escalada terapèutica, tant mèdica com endoscòpica, si al final no es considera necessari, doncs té que ser relativament ràpida. I, bueno, ara ja entrem més en matèria. Us marco aquí, no, que la dilatació doncs sempre és el tractament que teniu que tenir de referència, ja veureu per què. I de la injecció de substàncies no n'en parlarem perquè no s'ha vist que en els estudis que s'han fet realment de moment no tingui un paper en l'abordatge terapèutic d'aquests pacients i farem també alguna pinzellada de les pròtesis i la histerectomia endoscòpica.
En quant a la deshidratació, doncs, en estudis previs que s'han fet, no, observacionals, no, i metanàlisis, hem vist que té una eficàcia alta, que pot arribar a ser fins al 80%, i amb un percentatge de seguretat que és bastant bo. I l'avantatge que té també respecte al tractament quirúrgic és que sembla que no hi ha diferències entre hospitals de diferent complexitat, sobretot en el tema de seguretat i eficàcia. Vale, és a dir, que té una bona reproducibilitat en el nostre entorn o en un entorn de pràctica clínica habitual. De totes maneres, aquests estudis, molts són, bueno, la majoria són retrospectius i això té les seves limitacions, no? Quant a heterogeneïtat de la tècnica, diferents endpoints, biaixos, etc. I molts d'ells s'havien fet en centres terciaris que es podien considerar de referència amb el malaltia inflamatori intestinal i que això també, pues, feia que, bueno, que no tinguessin tanta evidència de que es podia fer, pues, en qualsevol tipus d'hospital. Aquests són els metanàlisis més recents que hi han publicats de la dilatació. Són de, no, 2015, 2016 i 2017. La N de pacients és alta en els tres metanàlisis. I com veieu, no, el percentatge d'èxit tècnic de la dilatació és alt, al voltant del 90%. I l'eficàcia clínica, doncs, que està definida, no, en aquests dos estudis com la desaparició dels símptomes obstructius és alta, i en aquest tercer estudi ells defineixen l'eficàcia clínica com el fet que el pacient no s'hagi acabat operant, i com veieu, com que superen un 27%, doncs vol dir que el 73% dels pacients estaven lliures de cirurgia al final del seguiment. Puntualitzar que sempre es defineix èxit tècnic en la dilatació quan som capaços de passar amb l'endoscop a través de l'estenosi un cop el pacient ja s'ha dilatat. En quant als factors relacionats amb l'èxit terapèutic, doncs en el primer metanàlisis no es va avaluar cap, però en els dos metanàlisis més recents, doncs una altra vegada la longitud apareix com el factor més determinant. Aquí posen un llindar, diguéssim, a partir del qual el tractament endoscòpic és més efectiu, però hem anat veient que no és tan important buscar una longitud a partir de la qual podem dir anirà bé o anirà malament, sinó que com menor sigui la longitud, major serà l'eficàcia de la dilatació. I això ho vam veure en aquest estudi, que és l'únic estudi que hi ha, bueno, tipus assaig clínic, que és un assaig clínic prospectiu, multicèntric, que està fet aquí al nostre país, i en el qual es va comparar la utilització de pròtesis metàl·liques autoexpandibles versus la dilatació endoscòpica amb baló. Com veieu, en els 80 pacients que es van incloure a l'estudi, doncs la dilatació endoscòpica amb baló va ser molt més efectiva que la pròtesi, tant per intenció de tractament com per l'anàlisi per protocol, i va ser significatiu en els dos casos. Quan vam avaluar quins factors es relacionaven amb l'èxit terapèutic de la dilatació en els 40 pacients, no, 41 pacients que es van dilatar, doncs vam incloure variables sobre l'estatus tabàquic, el motiu de la malaltia, l'escòria de símptomes obstructius, no, l'activitat analítica i clínica del pacient, tipus, longitud, localització de l'estenosi, el tractament mèdic que estava important, la duració de la malaltia de Crohn, si es va obtenir o no èxit tècnic, el diàmetre del baló i el número de dilatacions. Vàries d'aquestes variables van sortir significatives a l'univariant, però en el multivariant els únics factors que es van relacionar amb l'èxit de la dilatació va ser la longitud de l'estenosi i els símptomes obstructius. I el que veiem és això, que quan menys longitud no, feia l'estenosi, major era la tassa d'èxit de la dilatació, i quan menys símptomes obstructius tenia el pacient, doncs també millorava el tractament amb dilatació. En quant a les pròtesis, no es va trobar cap variable que fos significativa. A més, també van fer un estudi de cost-eficàcia, que el que preteníem era, bueno, com veieu, aquí es fa una ràtio, en els estudis de cost-eficàcia, entre el cost mig dels dos tractaments i tenint en compte els percentatges d'eficàcia. I com veieu, la ràtio de cost-eficàcia, no, dels dos tractaments clarament surt a favor de la dilatació, que surt de 1.200 euros versus 3.615, i aquesta variable d'aquí, que és l'increment de cost-eficàcia, això vol dir que per cada pacient que va bé amb els dos tractaments,
La pròtesi és 3.000 euros més cara que la dilatació. O sigui que també això ens decanta molt cap a la dilatació en comptes de la pròtesi. I el que parlem, a més de l'anastomosi, no és tan important el fet de si l'estenosi és de l'anastomosi o no, aquí són els pacients que tenien estenosi de l'anastomosi, sinó el fet de si l'estenosi és curta o és llarga. De fet, els pacients amb estenosi curtes tenien un percentatge d'èxit molt alt, mentre que els pacients amb estenosi més llargues, tot i que eren de l'anastomosi, el percentatge d'èxit era molt més baix. Com a coses, aspectes pràctics a tenir en compte quan fem una dilatació, doncs és molt important tenir un estudi previ, no?, de l'activitat de la malaltia i de l'estenosi, i això implica, doncs, moltes vegades la realització de colonoscòpia, enteroscòpia, sobretot proves d'imatge tipus entero-RM o entero-TAC, per tenir un bon mapa, no?, del que anem a fer. És preferible utilitzar fluoroscòpia, no és una condició sine qua non, però sí que és important que els endoscopistes, no?, que dilaten pacients amb malaltia inflamatòria intestinal estiguin habituats a utilitzar fluoroscòpia. I això bàsicament és perquè, per un costat, no?, hem comentat ja al principi que les estenosis per malaltia de Crohn són estenosis moltes vegades complicades, vale? I això ens ajuda a tenir més informació sobre l'estenosis i a poder sobrepassar-la, no?, amb més seguretat amb la guia. I després que moltes vegades les tècniques d'imatge tenen tendència a sobreestimar la longitud de l'estenosis, i llavors in situ en el moment de dilatar a través de la fluoroscòpia i de la introducció d'un catèter, no?, per sobre de la guia i de la injecció de contrast, doncs tenim una estimació més real o, no?, en temps real de la longitud de l'estenosis. Això també és important. Vale, durant la dilatació és interessant també intentar visualitzar l'estenosis a través del baló perquè ens permet detectar complicacions de forma precoç i donar més seguretat. Sempre un cop hem dilatat i volem intentar passar a través de l'estenosis per tenir, no, l'èxit tècnic, doncs sempre fer-ho amb el baló parcialment desinflat o inflat a la punta de l'endoscop perquè ajuda a protegir, no, la mucosa de l'estenosis que a més hem danyat amb la dilatació, i que podem, doncs, encara fer més mal amb la punta de l'endoscop. I, òbviament, un cop ja dilatat el pacient, doncs, no vol dir que pugui menjar qualsevol cosa, sinó que s'ha de donar la dieta adequada a la patologia que té. Vale, aquí veiem els passos de passar la guia, ajudar-nos de la fluoroscòpia. Es pot introduir un baló de Fogarty, que utilitzem habitualment amb les TPRS, no?, a través de la guia, per sobrepassar l'estenosis i injectar contrast, que també no seria la primera vegada que perforem, no?, un pacient amb la guia mateix, sobretot si hi ha molta inflamació, i després intentar visualitzar l'estenosis a través del baló quan estem fent la dilatació. Veieu aquí la zona, no?, de tensió del baló, perquè a vegades també això ens ajuda a detectar complicacions de forma precoç. Les dilatacions sempre les fem de forma seqüencial i progressiva. Això vol dir que anem augmentant el diàmetre del baló de forma progressiva i habitualment estem un minut per cada diàmetre. I l'objectiu seria aconseguir l'èxit tècnic, que és el pas de l'endoscòpia a través de l'estenosis un cop hem dilatat. Això és així perquè sabem, per estudis retrospectius, que a major èxit tècnic sembla que podria haver més un major èxit terapèutic, que seria la resolució dels símptomes obstructius. Vale? Però sempre això ho hem de balancejar amb la seguretat, perquè, òbviament, com més diàmetre del baló, doncs també podem tenir més complicacions, sobretot per curació. No? I ara ja passant a les pròtesis. Per les pròtesis tenim molta menys evidència. Fins fa relativament poc només teníem sèries de casos i recentment, no, en l'any 2020 i després amb el nostre estudi també en el qual comparem pròtesis versus dilatació, doncs hem tingut tres estudis que són prospectius i en els quals, com veieu, en els dos primers pràcticament només s'han tractat o majoritàriament s'han tractat estenosis de l'anastomosis, mentre que en el nostre estudi, doncs, s'han tractat majoritàriament estenosis de novo. Vale? En els dos estudis, en aquests dos estudis s'han utilitzat pròtesis parcialment cobertes, mentre que en el nostre vam utilitzar pròtesis totalment cobertes.
els percentatges d'èxit tècnic veieu que són molt alts, de més del 90% en els tres estudis, i els percentatges d'èxit terapèutic són més o menys similars i van al voltant del 50-55, màxim 60% de resolució de la sintomatologia obstructiva al finalitzar el seguiment. I molt llarg, molt ràpid, de l'esticturotomia endoscòpica. L'esticturotomia endoscòpica és una tècnica que fa poc que realment coneixem, vale? Que hi ha poca evidència científica, només un grup més o menys ha fet alguna de recerca en aquest sentit i, per tant, hi ha poca reproductibilitat. Al meu entendre, ja veurem ara en els estudis, hi ha biaixos importants que dificulten obtenir conclusions i els seguiments són molt curtets. Vale, i el que consisteix és en fer talls amb el bisturí puntiforme que utilitzem habitualment per la CPR, per fer pretalls per accedir a la via biliar, doncs fer talls de forma radial, no?, a les estenosis. Normalment és en estenosis de l'anastomosis on s'ha fet, perquè té les estenosis curtetes, i asseguren no obtenir resultats tan espectaculars com aquest que veieu aquí a baix. El primer estudi on es va avaluar l'eficàcia i la seguretat de la tècnica és aquest estudi publicat el 2017. És un estudi en el qual es van incloure 85 pacients, però molts d'ells tenien més d'una estenosis. I les estenosis eren curtes, de 1,5 centímetres de mitja, i el seguiment va ser molt curt, de 9 mesos. Es va fer una mitja de 2 tractaments per pacient i conclouen que al finalitzar l'estudi doncs només el 15,3% dels pacients acaben necessitant cirurgia i semblaria que és un tractament molt òptim. Però si mirem una miqueta, no, desgranem, separamos el, no, el, la paja, diguéssim, doncs veieu que el 54,3% de les estenosis s'havien dilatat prèvia a l'esticterotomia i això només havia passat en una mitja de 6 mesos abans, és a dir, que hi havia molt poc espai, diguéssim, entre la dilatació prèvia i l'esticterotomia posterior. En un 11% dels casos s'havia fet una dilatació en el mateix moment que es feia l'esticterotomia i després a la majoria dels pacients se'ls havia fet múltiples tractaments endoscòpics i en la meitat pràcticament d'ells un d'aquests tractaments havia sigut la dilatació. O sigui que és difícil obtenir conclusions perquè molts pacients o s'havien dilatat abans o durant o després de l'estricturotomia. I en aquest segon estudi, que és un estudi ja comparatiu, que el que fan és comparar l'estricturotomia amb la dilatació, és un estudi retrospectiu en el qual veieu que les dilatacions són la majoria i que estan incloses des de l'any 1998, i en canvi, estricturotomia tenim molt poquetes i es van començar a incloure a partir del 2009. I passa una miqueta el mateix, no? Que en el 57% dels casos, 12 pacients del grup estricturotomia, doncs es va necessitar un tractament addicional i que en molts casos aquest tractament addicional va ser la dilatació, que era el tractament amb el qual s'estava comparant. Ells també conclouen al final que l'esticterotomia és molt millor que la dilatació perquè hi ha un percentatge significatiu de pacients més baix que acaben amb cirurgia del grup esticterotomia, però, bueno, l'ho he dit abans, no? Que molts s'havien dilatat durant no? el procediment amb l'esticterotomia i després que el seguiment era molt diferent. Sabem, igual que passa amb la cirurgia, que a mesura que passa el temps, doncs l'eficàcia del tractament endoscòpic va disminuint. I aquí el seguiment en els dos grups va ser molt diferent. El de l'estricturotomia va ser de 8 mesos, mentre que en el cas de la dilatació va ser de 4 anys. I llavors, és difícil també en aquest cas treure conclusions. Per acabar, i els missatges, no, que us heu de quedar, jo crec, és que l'estenosis hem vist que és una complicació que pot ser freqüent en els pacients de malaltia de Crohn, que moltes vegades, i això potser la cirurgia no ho rebatirà, no, la cirurgia no és la solució definitiva i que l'estenosis de malaltia de Crohn és una malaltia complicada, que requereix un tractament complex i multidisciplinar en la majoria dels casos, que no, a vegades no és una qüestió de competir, sinó de col·laborar, tant tractament mèdic endoscòpic com quirúrgic, que els diferents tractaments endoscòpics que tenim ara per ara la dilatació és el d'elecció per qualsevol tipus d'estenosis, però sobretot per les de l'anastomosis, no perquè siguin de l'anastomosis, sinó perquè són molt curtetes.
que la longitud no, de l'estenosi és el factor determinant que condiciona l'èxit del tractament, que sembla que és raonable, no, perquè pot disminuir el percentatge de complicacions i millorar l'èxit del tractament, doncs tractar l'activitat o intensificar el tractament mèdic abans de plantejar el tractament endoscòpic, i que un cop apareixen els símptomes obstructius, doncs seria bo doncs, que aquesta intensificació del tractament mèdic i plantejar el tractament endoscòpic es fes de forma precoç. I que en el cas de si la dilatació falla, en estenosis llargues doncs ens hauríem de plantejar la pròtesi i en estenosis curtes es pot valorar l'estriturotomia. I l'algoritme que plantegem seria una miqueta aquest, no? El que hem dit. Si té una estenosis no complicada, doncs dilata, i en el cas de que la dilatació fracassi, en estenosis llargues valorar l'estent com a alternativa i en estenosis curtes i sempre en mans de d'endoscopistes experimentats en la tècnica, doncs plantejarà l'estriturotomia. I això és tot. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier. A mi m'ha encantat bueno, les dues xerrades m'han encantat. T'agraeixo moltíssim. Ara, per últim, ens portarà el tractament quirúrgic per la recidiva l'autora Sandra Alonso, que ve de l'Hospital del Mar i que ens donarà la visió quirúrgica del tractament d'aquests pacients. També agrair-li molt sincerament el fet d'estar aquí i de compartir tots el seu parer i els coneixements. Moltes gràcies, Anna. Sandra, no se t'escolta, per si un cas estàs en mut. Sandra? Perdó, torno a dir-ho. Vale, perfecte. Espera un moment. Bueno, estava dient que moltes gràcies per invitar-me, no? És un plaer poder estar amb vosaltres i compartir, no, totes aquestes sessions que han estat molt, molt interessants. I jo us parlaré, doncs, de tal com hem dit, no, del tractament quirúrgic en la recurrència de la malaltia de Crohn. Com ja s'ha comentat, no, en les sessions o les ponències anteriors, no, la malaltia de Crohn és una malaltia crònica en la que en molts pacients necessitaran en el transcurs de la seva malaltia un tractament quirúrgic i que sabem, com s'ha comentat, no, que no és un tractament curatiu i que, a més, doncs, la taxa de recurrència postquirúrgica no és gens despreciable i que és freqüent i sobretot depenent, doncs, de si parlem d'una recurrència clínica endoscòpica, radiològica o bé quirúrgica, no? Hem parlat d'una recurrència endoscòpica que pot arribar a ser, com veieu, doncs, el 90% a l'any i que pot ser completa, no, en la totalitat dels casos als 3 anys. I fins a un 35% dels pacients, doncs, necessitarà d'una nova cirurgia, doncs, en el seguiment dels 5 anys, no? En un moment, en la introducció del tractament amb biològics, ens pensàvem que potser canviaríem amb la tassa o amb la necessitat de tractament quirúrgic en el control de la malaltia i la veritat que almenys a curt termini no sembla que hagi variat. Com ja sabem, no, la recurrència, hi ha molts factors de risc que coneixem, no, que estan íntimament relacionats, doncs, amb aquesta recurrència de la malaltia, no, com veieu aquest, tabac, l'edat de presentació, el fenotip, no, penetrant de la malaltia. I el que sabem també, doncs, que és que una vegada els operem, la recurrència postquirúrgica és molt freqüent, que en el 90% dels casos és la pròpia anastomosi o bé immediatament proximal a la mateixa i que normalment la localització és en el cantó mesentèric. S'inicia, no, aquesta recurrència en aquest lloc. Llavors, des del punt de vista quirúrgic, no, dels cirurgians, ens plantegem, doncs, arribat a aquest punt, com podríem influir, no, sobre la recurrència postquirúrgica, com podríem d'alguna manera disminuir aquesta tassa, no, de la recurrència. I la veritat és que ho podríem fer disminuint la seva incidència, no, influir en la seva patogènesi, o ben disminuint, ja que es presenta i sabem que la recidiva és freqüent, doncs, amb la seva gravetat clínica, no, disminuint, doncs, la necessitat d'aquestes reintervencions. Per tant, parlarem de diversos aspectes, no? Bàsicament, doncs, podríem inicialment parlar del maneig precoç, no?
Arrel d'aquest article publicat en l'Avançant del 2017, podem plantejar un tractament quirúrgic de forma més precoç per control de la malaltia. És a dir, amb aquest estudi és amb un tipus de pacients molt seleccionat, amb una malaltia molt limitada, es beneficiava d'un tractament quirúrgic precoç versus a escala de tractament per control de la malaltia. Per altra banda, també ens plantegem la tècnica, no? L'anastomosis. Quin tipus d'anastomosis podem realitzar per tal de disminuir aquesta recurrència de la malaltia, no? Com sabeu, nosaltres podem fer anastomosis intestinals des de manuals, a mecàniques, terminoterminals, amb els dos extrems del budell, o bé laterolaterals. I si es busca i es fa una recerca, la veritat és que hi ha molts estudis en què comparen els diferents tipus d'anastomosis. I sí que és cert que en cap d'ells ha hagut una evidència de que un tipus d'anastomosi sigui superior a un altre. Si revisem les guidelines, les guies, doncs veiem en l'americana que la veritat, per aquesta falta d'evidència en la tècnica, no?, anastomòtica, doncs la deixen a l'acció de la pròpia experiència del cirurgià. Si revisem les britàniques, ens diuen el mateix, no?, per aquesta falta d'evidència en una superioritat en la tècnica, doncs també seria l'acció del propi cirurgià. I en les guies de l'ECO, doncs sí que es decanten més que amb un tipus d'anastomosi, ja sigui en el budell prim o bé a iliocòlica, doncs un tipus d'anastomosi laterolateral, que sembla ser que tingui un millor control o una millor incidència en donar complicacions a aquest nivell. I la veritat és que fins al dia d'avui és la que s'ha utilitzat o la que té més, s'utilitza més habitualment. Només a mesura de, no, a mòdul de repàs, no, quan parlem d'una anastomosi laterolateral, com veieu a la gràfica, no, és quan seccionem aquell budell afecte i anastomosem en comptes dels dos extrems, com veieu en les fotografies de baix, unim el que és pròpiament el budell a través de les seves parets laterals, i això permet tenir una anastomosi més àmplia que si la féssim terminoterminal. Sí que és cert que aquesta anastomosi, que habitualment és la que més àmpliament estava acceptada i utilitzàvem, doncs, darrerament, sobretot arrel d'aquesta publicació del 2011 per al grup de Kono, en què descriu una nova tècnica quirúrgica, una nova anastomosi, que sembla ser que disminueix el risc de recurrència postquirúrgica, no? Aquesta anastomosi és la que veieu aquí, no? Que és una anastomosi antimesentèrica funcional, terminoterminal manual. I en la sèrie que publica es veu que realment hi havia menys tassa de recurrència d'aquest nivell. Per explicar aquest tipus d'anastomosi, veieu en aquesta diapositiva, en el que el que diu sobretot és fer una resecció del budell afecte molt pròxima i intentant preservar al màxim tot el que és el mesenteri per preservar tot el que és la vascularització i innervació de la mateixa. Com veieu, una vegada seccionat el segment afectat, ens quedaran els dos extrems de l'anastomosi, el qual que estan tancats, i es fa una aproximació, no?, d'aquests extrems, com veieu a la figura C, no?, en la imatge C, confeccionant com una columna de suport en el qual posteriorment es realitzarà l'anastomosi, que es fa en el cantó antimesentèric, es fa una incisió longitudinal i es fa després una anastomosi en el sentit transversal, més o menys el que és per deixar un major diàmetre en l'anastomosi, una mica més similar al concepte de la estricturoplàstia. En això, Kono i el grup, el que defensen o el que diuen que el benefici d'aquesta anastomosi en la recurrència postquirúrgica sobretot és per aquesta columna de suport que es forma unint els dos extrems del budell, que fa que pugui no distorsionar o no tenir tanta capacitat de distorsió de l'anastomosi pròpiament i provoqui menys estenosi a aquest nivell. I per altra banda, que en aquesta es pot veure més clarament, aquesta columna de suport i realitzant l'anastomosi que ens quedaria per sobre la manual, confereix com un aïllament d'aquest mesenteri, ja que hem dit que la recurrència s'inicia a la majoria dels casos en la part del mesenteri, l'aïlla aquesta anastomosi de pròpiament al mesenteri.
tots els articles publicats, no, després de la introducció d'aquesta tècnica, en el grup D, doncs, semblaven, són estudis retrospectius i que confirmaven, doncs, que semblava aquesta milloria en la recurrència quirúrgica. És ara, recentment, amb aquest altre estudi, un prospectiu controlat en el Suprem, en el que es van incloure aquests 79 pacients, en 36 en la de Kona i 43 en la convencional, fent a la laterolateral, que hem comentat anteriorment, mecànica, amb un seguiment de 2 mesos, en el que l'endpoint era la recurrència endoscòpica, tant als 6 mesos com als 18 mesos, en el que veieu, doncs, que clarament la recurrència era superior en els que utilitzaven la tècnica convencional de l'anastomosi laterolateral. Fins i tot havia un 6 vegades més el risc de recurrència endoscòpica i, a més, la gravetat d'aquesta era més elevada en aquests casos. En quant a la recurrència clínica, també veiem, doncs, que hi havia una major incidència de recurrència clínica de forma significativa als 2 anys de l'estudi. I en quant a la recurrència quirúrgica, sí que hi havia 2 casos en el grup de la convencional, però, com hem dit, doncs, era un seguiment de 2 anys i que possiblement, doncs, aquesta necessitaríem ampliar l'estudi per veure que realment, doncs, també sigui superior, doncs, la recurrència a nivell quirúrgic. Per altra banda, des del punt de vista quirúrgic, quan introduïm una nova tècnica, ens preocupa també si realment és segura, si a part de poder disminuir la taxa de recurrència postquirúrgica, si també, doncs, va relacionada, doncs, a una major morbiditat o inclús, doncs, a una major estància. I la veritat és que en aquest estudi, comparant amb 2 grups de l'estudi, eren molt similars. En aquest altre que ara està en marxa, jo crec que ens donarà segurament més dades, sobretot en referència a la recurrència quirúrgica, ja que està en fase de reclutament i és un seguiment, doncs, a 5 anys. Seguidament, voldria parlar, doncs, ja hem vist, no, des del punt de vista quirúrgic, quina és la indicació, quan indiquem el tractament quirúrgic, quan és el moment més idoni per intentar controlar millor la malaltia. La següent seria el tipus d'anastomosis, no? Com hem comentat, doncs, aquella que podríem, no, disminuir aquesta taxa de recurrència, i per altra, parlar el paper del mesenteri en l'evolució de la malaltia. No? La veritat és que actualment hi ha molts articles publicats recentment en els quals se li dona, no, molta importància que és l'afectació del mesenteri en l'evolució, inclús en el pronòstic de la malaltia de Crohn. Nosaltres estem molt, molt acostumats, doncs, a fer resseccions molt àmplies en malalties oncològiques, doncs, de càncer de colon, de recte, i fer unes resseccions molt àmplies d'aquest mesenteri o mesocolon o mesorecte, però la malaltia de Crohn, doncs, no ha estat tan clar, no? Des del punt de vista, no, el que nosaltres trobem en quant al pacient presenta afectació, no, que no sempre és present, sinó que, però quan afecta aquesta afectació del mesenteri, veiem uns mesenteris que estan engruixits, que són friables, que sangren amb facilitat i que té aquest, en moltes ocasions, no, aquesta típica imatge, no, de proliferació d'aquest greix cap a la zona del budell amb aquesta intenció, no, com d'abraçar el que és el budell, a l'intestí, amb aquest efecte de grapi que tots coneixem i que és patrimoni, doncs, de la malaltia. Actualment, no, el mesenteri, no, inicialment, no, semblava que era un simple suport de tot el que són els òrgans, sobretot a nivell intestinal, en què ens permetia, doncs, la vascularització i innervació de tot el paquet intestinal. I actualment, doncs, hem vist que en part, no, ha estat considerat com més que una estructura de suport, sinó com a un òrgan actiu, ja que està involucrat amb la regulació, amb molts processos metabòlics de regulació d'inflamació i immunitat. No? Veiem, doncs, quan la forma de presentació de la malaltia de Crohn, doncs, afecta a nivell del mesenteri de forma important, veiem aquesta proliferació de dipòsits i de cèl·lules immunitàries, que això crea, doncs, una resposta inflamatòria i que s'ha vist en diferents estudis, doncs, que està relacionada, doncs, amb l'evolució i inclús amb la recurrència de la mateixa malaltia.
Sí que sabem doncs, que aquesta afectació intestinal promou doncs, que hi hagi unes alteracions linfàtiques, vasculars i nervioses que promou aquesta proliferació que hem dit doncs, dels adipòcits i de les cèl·lules immunitàries creant unes reaccions inflamatòries, no, amb la secreció de citoquines i adipoquines, i que això crea com un cercle tancat en el qual no sabem si és que és el budell que promou tota aquesta alteració i afectació secundària o és la conseqüència, no? És causa conseqüència aquesta afectació del mesenteri, no? Per tant, crec que, bueno, a dia d'avui doncs, hem de tenir en compte, sobretot des del punt de vista quirúrgic, què fem, no? Des del punt quan trobem afectació del mesenteri, què fem? El ressequem? No el ressequem? Quan veiem una mica la història del tractament quirúrgic en la malaltia de Crohn, des dels primers casos que es van descriure, en el qual doncs, es feien resseccions molt àmplies, amb marges amplis, amb linfedenectomies, no estaven exemptes d'estar associades amb major comorbilitat, es va passar doncs, a fer cirurgies doncs, amb bypassos intestinals, mantenint la malaltia i evidenciant que no hi havia un bon control de la mateixa, i evolucionant en el que és la cirurgia actual, no? Una cirurgia conservadora intentant ser el més econòmics possibles a nivell intestinal i del mesenteri, sobretot perquè sabem que és una malaltia que recorre i que després d'una resecció quirúrgica recorre, la taxa de recurrència és alta i que si anem fent, i sobretot si la forma de presentació és d'edat temprana, doncs podem tenir problemes sobretot o intentar evitar el síndrome de budell pur, no? I actualment doncs, la tendència, com us dic, doncs, amb els recents estudis doncs, és el tipus d'anastomosis i aquesta resecció del mesenteri que pot ser que estem en època doncs, de tornar a canviar, no?, el nostre tractament quirúrgic en la malaltia. En quant a la importància del mesenteri, en quant a la forma de presentació és amb aquesta afectació important del mesenteri, doncs hi ha aquest estudi de COFI, un estudi retrospectiu, és una cohort prospectiva comparada amb una sèrie retrospectiva, en el qual comparaven això, no? La resecció intestinal amb una excisió del mesenteri, amb una sèrie antiga d'una resecció iliocòlica convencional. A més, feien un tercer grup en què valoraven la gravetat de la malaltia mesentèrica amb la recurrència de la mateixa. Com podeu veure en el que és la foto de la dreta, la seria la imatge que faríem d'una resecció sense l'excisió del mesentèric, una convencional, en la qual nosaltres doncs, realitzem la resecció molt pròxima al budell, i la B seria doncs, la resecció doncs, amb aquesta mesenteria afectada. En quant valoraven també l'índex tant d'aquesta activitat de la malaltia mesentèrica, feia un índex d'activitat, també ho correlacionaven amb l'índex d'activitat de la malaltia de Crohn. I el que vam veure és que la taxa acumulada de reintervencions va ser realment molt més alta en el grup convencional respecte en el grup B, és a dir, aquella que es feia sense resecció del mesenteri, i en l'estudi multivariat la tècnica quirúrgica va ser un factor de risc independent de reintervenció. A més, amb aquesta, el que també van evidenciar en aquest estudi és que la malaltia mesentèrica avançada, aquella que tenia major índex d'afectació, que ells ho valoraven la severa com a més d'un 25% d'aquest fat no grapping a través del budell, s'associava doncs, també a un augment de la recurrència quirúrgica i aquesta doncs, també està relacionada amb l'índex d'activitat de la mucosa i de l'activitat de la malaltia de Crohn. Per tant, concloiem doncs, que la taxa de recurrència quirúrgica es va reduir de manera significativa en el grup que incloia el mesenteri, que l'afectació greu del mesenteri és un factor pronòstic independent de recurrència quirúrgica i, per tant, tenim un menor temps lliure de malaltia, i que la tècnica quirúrgica doncs, era un factor de risc independent de reintervenció. Sí que és cert que els propis autors, és un estudi retrospectiu, tamany mostres limitats, l'índex d'activitat doncs, mesentèrica tampoc estava validada, el seguiment era d'uns 4 anys i sí que és una de mostres heterogènes en tractaments, intensificacions i indicacions molt, molt variables. És per això que actualment estan en fase de reclutament aquest estudi, en el qual jo crec que quan tinguem els resultats potser doncs, també ens acabarà doncs, de donar una mica de llum a la necessitat o no, sobretot de ressecar doncs, el mesenteri quan està afecte. I com a forma de concloure,
Venim doncs d'un tractament clàssic en què optàvem per una cirurgia conservadora amb resseccions limitades, pensant sobretot en el concepte doncs, que la malaltia de Crohn són malalties de l'intestí amb afectació del mesenteri secundària. I el tractament més actual doncs, sembla ser doncs, que anem un altre cop a les cirurgies més radicals, en resseccions doncs, sobretot amb exèresis més de mesenteri. També amb un canvi en el tipus d'anastomosis, no? Com he comentat. Sí que és cert que aquí el que fa, en vez de ressecar-ho, és aïllar-lo, en certa manera. I que aquí és, no? La tendència, i per als estudis últims publicats, doncs, és valorar la malaltia de Crohn com una malaltia conjunta entre intestí i mesenteri. Et genera preguntes, no? I que jo crec que encara no tenim totes les respostes, no? Què és millor, l'exèresis de mesenteri, anastomosis de cono? Depèn potser del grau d'afectació. Potser hem d'individualitzar també el tractament quirúrgic en funció de la manera de presentar-se la malaltia. Jo crec que encara no, no? Hi ha diversos estudis en marxa que jo crec que ens donarà llum, o esperem així que sigui, al tractament pues, futur immediat de la malaltia de Crohn. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Sandra. També m'ha encantat la presentació. Si voleu, us podeu ficar ara tots amb el vídeo, inclús la gent, els que ens estan escoltant, si voleu ficar-vos al vídeo i si voleu preguntar, ho fem. Jo ara el primer que faré és preguntar-los hi ha dues preguntes per ara. Si voleu fer més preguntes, no sé si dir-los als alumnes, feu. I les intentaré passar. La pregunta que li fan primer és a la Míriam, és que diu que si a més de la calprotectina, l'ecografia té algun paper en la monitorització d'aquests pacients. Que quina és la teva opinió sobre l'ecografia? Home, l'ecografia també és una eina molt vàlida, més poc invasiva, però sí que és veritat que aquí a Catalunya els digestòlegs no la fem servir tal com a altres comunitats i a més també perquè per problemes d'espai només s'ha entrat amb la monitorització, però evidentment és una molt bona eina perquè a més és poc invasiva i sobretot també perquè a vegades no és possible arribar a l'anastomosi amb la iliocolonoscòpia i necessitem pues, o bé una resonància i la ecografia és molt més accessible en aquest aspecte. Sí, i de fet, hi han estudis que han avaluat l'ús de l'endoscòpia per avaluar l'ús de la ecografia per avaluar la recurrència i hi ha resultats comparables amb resonància i amb les troballes de l'endoscòpia. Sí, sí. El problema seria però que... És veritat que... Sí, jo no sé si us passa, però els radiòlegs estan agafant molta experiència amb l'enteroresonància i jo no sé si tenen la mateixa experiència amb ecografia. L'ecografia és una eina que és molt dependent de l'observador, no? I llavors no sé si això en el nostre país l'ecografia té tanta gent experta, no ho sé, ho desconec. Home, hi ha centres en els que realment els radiòlegs estan motivats especialment per fer ecografia, que han fet estudis pues, molt interessants en aquesta línia. Però sí que és veritat que el que necessites és un radiòleg motivat i probablement els és més fàcil o els és més accessible valorar la resonància. Perfecte. Hi ha una pregunta per Xavier. En relació a les sessions de dilatació, quan és el mínim necessari i quan es considera que ja està tractada l'estenosi i no fa falta seguir i, pel contrari, quan es consideraria refractària les dilatacions? Però, aviam, l'avantatge del tractament endoscòpic també és que es pot repetir. O sigui que de fet, ja no, bueno, també per falta de temps, tots els estudis que hi ha, però hi ha un estudi suec publicat el 2012, que anaven repetint dilatacions i aconseguien mantenir un percentatge bastant alt de pacients sense cirurgia al llarg del temps.
Vale, nosaltres, per exemple, en l'estudi vam considerar la refractària a la dilatació quan havíem fet dues sessions de dilatació i el pacient seguia tenint símptomes obstructius o aquests símptomes recidivaven al cap del temps. Vale, jo crec que bueno, no hi ha un número de dilatacions que puguis dir a partir d'aquí és refractari. Home, si portes 5 o 6 dilatacions i no funciona, pues igual t'has de plantejar altres tractaments endoscòpics o la cirurgia. Però sí que té l'avantatge de la dilatació és que és una tècnica molt segura i que és això, que podem repetir-la i mantenir el pacient durant un temps important. De fet, hi havia també un estudi, el primer metanàlisis publicat de tots, que és el de Hassan, del 2007, que amb la dilatació repetida de forma seqüencial aconseguien mantenir el pacient 6 anys, no?, sense cirurgia. I bueno, no és perfecta, però si li pots evitar, no?, una nova resecció no, quirúrgica al pacient durant 6 anys, doncs és fantàstic. Una pregunta. Bueno, no hi ha un número. Quan feu una dilatació, sí, quan fa una dilatació, recomaneu una endoscòpia de control, no? Nosaltres ho fem, bueno, això tampoc hi ha una evidència ferma i també és una miqueta operador dependent, per així dir-ho. Hi ha gent que el que fa és a les 2-3 setmanes o al mes fer, no?, una nova dilatació. I una altra opció és fer-ho en base als símptomes del pacient. Dilatar el pacient, si el pacient es resol els símptomes obstructius que el que hi ha al cap, no?, és l'objectiu del tractament, doncs esperar que hi hagi la recidiva simptomàtica per tornar-lo a dilatar. O, saps? Nosaltres habitualment fem això, a no sigui que veiem que és una dilatació, és una estenosis que ja era molt, molt estreta, no?, en el moment de fer la primera dilatació i que potser no has aconseguit l'èxit tècnic, no?, en una primera dilatació, sobretot a vegades per prudència, no?, balancejant amb la seguretat, llavors pues, indiques una segona dilatació al cap de 2-3 setmanes per acabar de completar el tractament. Però si has aconseguit èxit tècnic, que és aconseguir passar amb l'endoscop i t'has quedat relativament satisfet, jo el que faria és fer-ho en base als símptomes. Quan hi hagi una reaparició de la simptomatologia obstructiva, doncs tornar a plantejar una nova sessió de dilatació. Vale. Una pregunta, okay. Míriam. Per què creu... Volies fer una pregunta? Míriam. Sí, però fes, sí. Després pregunta. Sí, fer-la. Era per una pregunta... Sí, sí, vale, el Xavi, era en base a això, perquè nosaltres en el CEP moltes vegades, bueno, discutim, tenim diferents maneres de fer en aquests pacients que seguim per avaluar l'anastomosi, si hi ha una estenosi que és asimptomàtica i que no et permet passar el tub, vosaltres la dilateu? O si està asimptomàtic no fas res? Jo, és una cosa que sempre discutim. Jo no la dilataria. Hi ha un grup, que ara hi ha un grup internacional que són endoscopistes i cirurgians, em sembla, i no sé si hi ha algun clínic, que ells aboguen per dilatar les estenosis quan són asimptomàtiques, no? I de fet, si fan una endoscòpia de seguiment en un pacient amb Crohn i veuen una estenosis, la dilaten. Jo és que per concepte em sembla com una mica absurd no? tractar una cosa que no li està donant cap problema al pacient, tenint en compte que és un tractament que no és innocu, no? Que pot tenir complicacions i amb quin objectiu la dilataràs. Jo només la dilataria en el suposat de que necessitis valorar la resta del codell. No? O sigui que, doncs, per exemple, una estenosis de colon transvers, I com que vols fer, no, vols fer la colonoscòpia completa, necessites dilatar-la per valorar la resta del budell, no? O si vols veure el neodion terminal, no? Perquè això canviarà el tractament del pacient. Però si no és així, dilatar una estenosis perquè te l'has trobat en una endoscòpia de rutina, sense que el pacient tingui símptomes i sense que en una prova d'imatge hi hagi, per exemple, dilatació preestenòtica, no la dilataria ni la tractaria. Míriam, una cosa, per què creus que... Has comentat que en els resultats de l'estudi POCER de no fer res i valorar una endoscòpia posteriorment,
que no són molt seguits en el nostre entorn, no? Això és el que jo t'he entès. És així. Sí, sí, sí. De fet, ens ha passat a la resta d'Europa, la tendència que tenen és a no fer res, inclús en països com Bèlgica, on havien liderat tots els estudis aquests de la prevenció, el que fan és la colonoscòpia als 6 mesos i després tracten segons aquesta endoscòpia. Llavors, aquí, el que hem vist pels estudis que hem fet de prevenció i de recurrència, una és que aquesta colonoscòpia als 6 mesos no es fa als 6 mesos i es fa molt més endavant o no es fa i es té més tendència a prevenir. Sí, i encara no sabem quina és la millor estratègia, el cert. Nosaltres sí. El que fem sempre és prevenir i igualment fer l'endoscòpia als 6 mesos. Sí que la recurrència greu en aquests pacients de més risc te la desenvolupen el primer any, sobretot els primers 6 mesos, però el primer any tu ja veus lesions. Però tu creus que aquesta política, diguem-ne, és més poc agafada per als problemes que hi ha a vegades de programar endoscòpies de forma, diguem-ne, que sàpigues que els 6 mesos la faran, o és perquè no ens acabem de creure real... No creure els resultats, no? Però quan hi ha noves tendències i tens alguns estudis que et donen seguretat al revés, et costa fer el canvi. No sé què en sembla. Probablement és una mica de tot. Clar, evidentment, si poses tractament... Si no poses tractament i no fas l'endoscòpia els 6 mesos, sí que això seria de... No seria de rebut, no? No fer-ho. Que si poses prevenció i la colonoscòpia no la fas o la fas quan pots, doncs per les agendes com tenim d'endoscòpia podria ser un dels motius. Sí que és veritat que en general fa uns anys, per exemple, al meu mateix servei, per encabir les endoscòpies que tu volies fer, bueno, era un problema. Ara, doncs, bueno, tenim una agenda d'inflamatòria, que això passa gairebé a totes les unitats d'inflamatòria, i això ho podem manegar molt més fàcil i tenim una mica de marge a l'hora de programar les endoscòpies d'inflamatòria, diguem. Llavors, jo crec que aquest problema ara ja no és tant, jo parlo per mi, tampoc sé com funcionen les altres unitats. Aquest problema que comentes segur que fa uns anys sí que era una de les causes, ara jo no crec que sigui això. I de fet, també sorprèn que en països on s'han liderat estudis per la prevenció no facin tractament i facin la corona. I no és per problemes econòmics, perquè ja són molt més agressius amb els tractaments que no pas nosaltres. Sí. Xavi, hi ha una pregunta que diu que si sabeu d'algun grup d'endoscopistes del nostre entorn que faci estructuroplàsties, diuen estructurotomies, suposo, endoscòpiques. Hi ha algun grup aquí, a l'entorn, que ho faci? No sé si s'ha fet algun cas així aïllat, però jo així de rutina i que hagin publicat alguna cosa no conec ningú aquí. No sé si que és un endoscopista experimental, o la Míriam, no? A Can Ruti, si n'en feu, no tinc ni idea. En el clínic, la doctora Begoña... Estàs mutado, Hugo. Sí, no, ara... Lisset comentava que Begoña les hacía, no? Sí, ha hecho no sé quantes... Pero sí que sé que ha hecho algunos casos. Bueno, vale. Xavi, eso tú sabes, técnicamente no es especialmente complicado, ¿no? Pero no sé, Miriam, yo creo que no hemos hecho ninguna nosotros, ¿no? No, pero ya haremos algo, ¿no? Ahora en casa ya hablamos. Pero sí, mañana, sabe, mañana. Xavi, la duda... La duda, aprovechando ya que se ha tocado el tema, Xavi, que habrían dos formas de hacerlo. No sé tú en los grupos que manejan este tipo, cuando dan la opción luego de la dilatación quizás hacer la estructuroplastia, se puede hacer fibra por fibra con el bisturí o marcar, ¿no?, la zona que quieres abrir más y luego usar el balón de dilatación.
No sé si tal vez hayan probado ustedes con hacerlo mixto. Nosotros no hemos hecho ninguna de esterectomía. También es verdad que la verdad que como la dilatación es tan altamente efectiva, ¿no? En el tipo de estenosis que también iría bien la esterectomía, ¿no? Que son las estenosis muy cortitas, pues la verdad es que si te soy sincero, de momento le veo como poca utilidad, ¿eh? Pero bueno, que también es verdad que es cuestión de, ¿no? De que hagan, surjan más grupos, ¿no? Más estudios, a lo mejor acaba siendo una técnica súper efectiva, ¿no? Pero como la dilatación en estenosis muy cortas tiene una eficacia de más del 90%, ¿no? Cuando son estenosis de estas de un centímetro y medio, superar eso lo veo difícil, ¿no? Pero bueno. Yo, a mi l'esterectomia m'han recordat molt, m'ha fet recordar el que fem, almenys jo ho he fet molt, bastants cops, a les estenosis aquestes com anells en el recte, quan fem exploracions sota anestèsia, que el que fem és fer quatre talls a punts cardinals amb l'ELEC que veiem, amb manoscop, quatre punts i després ho dilatem. I la veritat és que els pacients tenen un temps de benestar important. És veritat que en el recte estàs protegit per tot el greix del voltant, no és intraabdominal, i ho fas més alegrement, eh? I a més ho estàs controlant en allà mateix, però la filosofia és la mateixa. Jo et volia preguntar si hi ha, per la gent, eh? Perquè aquí hi ha gent molt jove, si hi ha algun tipus de contraindicació en quant a localització per fer la dilatació o en quant a algun pacient, si hi ha algun tipus de contraindicació que no us plantegeu fer la dilatació. Bueno, òbviament, home, la contraindicació principal seria que no arribessis amb l'endoscop, això claríssim, no? Que a vegades no arribem. Però en principi, home, si hi ha molta, molta inflamació, crec que s'hauria de fer un tractament mèdic previ, intentar reduir-la, perquè això sí que pot augmentar el risc de complicacions. Vale? Vull dir, si és una estenosis molt... No? I després estenosis molt llargues, hi ha una limitació també tècnica del valor. No? El valor fa 5 centímetres de longitud. No és impossible dilatar estenosis més llargues, perquè ho pots fer també, diguéssim, a trams, però l'eficàcia del tractament serà molt més baixa i potser tècnicament també difícil. I després, a vegades, estenosis molt angulades també són difícils de dilatar. No és impossible, però a vegades és difícil de fer-ho i pot haver algun fallo tècnic també en aquest sentit. Vale. Després, òbviament, doncs, complicades, no? Estenosis amb fístules, abscessos, no? Tot això, doncs, això sí que ho hauries d'evitar perquè la probabilitat de complicació seria molt més alta. Jo tinc una pregunta. Digues. Sí, sí. Puc fer una pregunta per la Sandra i per tu també. Hem començat nosaltres a fer anastomosis de cono i, sí, per exemple, el que ens crida molt l'atenció és com l'anastomosi endoscòpicament, quan fas l'endoscòpia de control, que, no?, sembla una laterolateral, és superdifícil interpretar el que veus des de dins. I a més, el que sí que veus és que són molt més amples, que amb això segur que disminuirà el número de... Bueno, aquestes estenosis de l'anastomosi, probablement, no ho sabem. Quina experiència teniu vosaltres amb això? I l'altra cosa també és si es pot fer un cono amb una anastomosi ilioilial. Això és possible? Suposo que no hi ha cap problema o tècnicament és el mateix, no? Imagino, no sé, si em podeu explicar una mica. Sandra, endavant. Bé, nosaltres en l'experiència amb aquest tipus d'anastomosis és molt recent. La veritat és que estem iniciant aquí i la veritat les que hem fet han anat bé. Sí que és cert que jo crec, no sé, l'Eloi, jo crec que teniu més experiència vosaltres, però sí que és cert que les anastomosis la impressió és que queden realment més amples, no?, que la lateral, que sempre sembla doncs, que a priori, no?, podries, no?, a vegades amb la endogia és de 80, però després quan fas la secció, no?, lateral t'acabes quedant amb una anastomosis més curta. Per altra banda, jo ileals no he fet, però jo crec que no hi hauria problema de fer-les. Potser el que em preocupa més en quant sent estrictes amb amb cono, no?, en la preservació del mesenteri, que és el que he comentat, no?, no sé si vosaltres, Eloi,
però la preservació del mesenteri, quan el mesenteri està engruixit, no? O aquests mesenteris, fer aquesta anastomosi per sobre, no? No sé si crea certa tensió. La veritat és que en aquests casos no n'hem fet cap, però sí que jo no sé si en aquests casos estaria o seria massa partidària de fer-ho. No sé si ens pots donar tu la teva experiència. No, nosaltres tampoc tenim molta experiència, però la veritat és que és una anastomosi que et dona molta seguretat. Òbviament, té com a punt, diguem-ne, dolent, és que no la pots fer per cirurgia mínimament invasiva, has de fer-ho pel lloc d'extracció. Almenys jo no crec que la puguem fer de forma fàcil, potser d'aquí un temps es podrà fer. Després, jo crec que no n'he fet, però jo crec que hi ha cap problema, no crec que hi hagi cap problema de fer una ilioileal, tampoc. Li veig el concepte de quan més ample, més difícil que faci una recidiva clínica, això segur. Per això fèiem, aquest era el concepte de fer les latolaterals més llargues que les terminoterminals, i això, si hi ha recidiva endoscòpica, trigarà més en donar la clínica. Jo no crec que hi hagi cap problema. A mi el que jo el volia preguntar a la Sandra és la combinació entre resecció de mesenteri i cono, que no sé si són dos conceptes que al final es puguin contradir entre ells o es puguin ajudar, no? Perquè si tu veus la seqüència de la idea del cono va per un costat i la de la resecció de mesenteri va per l'altre. I, en canvi, sembla que de forma, no sé, potser és una forma de comptar molt tonta, no? La resecció de mesenteri dona millor resultat, el cono dona millor resultat, anem a ajuntar-ho. No sé què em sembla. Ja sé que estic preguntant una cosa filosòfica, i no et vull ficar en un problema, però a mi és la sensació que em dona, encara que crec que podria ser lògic, no? Pues la veritat és que també jo m'ho plantejo, i que a vegades aquesta preservació tant, no, que descriu Kono del mesenteri com a tal, jo com a concepte no sé si tu, Eloi, però jo no crec que o sigui, que la combinació la crec factible també, no? Poder ressecar el mesenteri afecta i poder fer aquesta anastomosi tal com la descriu ell, no? Inclús fent amb la mateixa columna, no? A nivell conceptual, jo crec que es podria fer també, no? Clar, això seria interessant també, no? Comparar realment, no, el benefici, no? Deixar aquell mesenteri, jo crec que avui en dia, no? Quan et trobes aquell mesenteri afectat, ara mateix, no? No sé si vosaltres, però et dona molt reparo, no? Deixar-ho, vull dir que realment inclús optes per una altra tècnica, no? I fas la convencional abans de deixar tota aquella inflamació, no? Però jo crec que la combinació no ho hem fet tampoc, ja dic, portem pocs casos d'aquest tipus d'anastomosis, però jo no crec res descabellat tampoc, a priori, la combinació. Jo crec que almenys s'hauria de provar tècnicament i després veure els resultats. No sé si la combinació al final serà tan explosiva que anirà malament o anirà el millor possible. No sé si hi ha més preguntes de la gent, si es volen animar, o entre vosaltres, si teniu alguna pregunta. Són les 9:25. Hugo, què te parece? Què et sembla? No, ja... Jo crec que ja estem. Jo per acabar, si et sembla, jo crec que el missatge més important seria que nosaltres, si hi ha una malaltia de Crohn, si s'ha d'operar, intentar fer amb les tècniques que ha dit la Sandra, i que sobretot, si hi ha una recidiva, abans de plantejar-se una cirurgia, hem de plantejar una combinació de tractament mèdic i dilatació, i que jo crec que amb això es disminueix molt aquest percentatge clàssic. Jo quan vaig començar sempre m'ho deia, a mi el que em va ensenyar això era el doctor Lara i li parlava als malalts, perquè la típica pregunta del malalt era si m'opero, quantes possibilitats tengo de volverme a operar? I ell sempre deia la regla de los 50. Si usted se opera, tiene un 50% de volver a operarse. Y si se vuelve a operar, 50% de volver a operarse una tercera vez. Jo crec que això probablement, si lliguem esforços entre tractament mèdic, dilatació i fer una tècnica diferent a la que estàvem fent actualment, segurament es podrà disminuir. Però bueno, ja ho veurem, aviam si podem. Jo volia agrair el fet de que se m'hagi convidat i els tres les presentacions, perquè a mi em sembla que han sigut,
no es poden millorar i millorar. Jo he après i he après molt i us ho agraeixo moltíssim. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Sí, sí. No, ha sigut tot molt interessant, realment. Sí. I volies fer un anunci del curs pràctic, no? Sí, sí, sí. Aprofito només per comentar que el dimarts que ve, a la mateixa hora, farem ja l'última sessió, però que seria l'equivalent a la sessió pràctica, que no farem al CREB aquest any. I, bueno, serà una sessió que esperem si amb uns casos interactius i unes encostes que estem preparant. I res més, tornar a agrair a tots els ponents, que han sigut fantàstics, i al moderador. Un luxe tenir el professorat d'avui i una classe molt, molt, molt interessant per acabar el curs. Jo m'ho he passat no sé si... molt bé. Moltíssimes gràcies. David. Merci. He trobat a faltar el gos de la Sandra, que l'ha tancat a la lavabo. Sí, sí, ha respectat, eh? Ho ha respectat el silenci, pobre. Ha costat, ja. Molt bé. Gràcies a tothom. Que vagi molt bé. No, bona tarda. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.